L'antic centre cívic Porta Soller torna a omplir-se de vida. L'equipament va tancar amb la inauguració de Can Verdaguer i ara una part dels locals reobre com a espai comunitari. Ho fa després d'una remodelació de mig milió d'euros i fins al gener la gestió del centre recaurà en Can Verdaguer, que s'encarregarà d'obrir l'espai a les associacions. Posteriorment la intenció és que els veïns gestionin el centre a través de l'entitat Transforma a Porta. És una oportunitat no?, per, per les entitats del barri, però jo crec que... Bueno, té els seus reptes, no? però bueno, crec que ens en sortirem. No, és, no, no serà una cosa molt, molt complicada perquè a més les entitats que hi ha aquí ja són entitats molt dinàmiques en el barri, no? per tant, fàcilment eh, mobilitzar tot aquest espai. I un cop hem creat el Transforma Porta, justament ara estem connectant amb entitats a veure qui, qui vol entrar. El que sí que tenim molt clar és una cosa que s'està debatent és que aquest espai no ha de ser un espai on guardar coses d'una entitat, sinó que ha de ser un espai on pot venir les entitats a fer coses. Ara per ara queda pendent de remodelar una altra part de l'espai. Les obres començaran després de l'estiu, amb un pressupost d'uns 400.000 euros. Mentrestant, l'Ajuntament debatrà amb els veïns l'ús de les noves sales ara precisament iniciem un procés de participació en el que ells, els ciutadans, diguem tots els veïns, en aquest cas de, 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 Porta, doncs han de decidir quin realment volen donar a aquest altre espai. Eh, si volen prioritzar els joves, en fi, totes les necessitats que vulguin prioritzar per aquell altre espai. D'una manera o altra volem que la plaça Solleu torni a tenir sigui una, mica, una vegada, eix central de la vida del barri perquè fins ara està pràcticament buit. Això ho volem convertir en una mena d'Ateneu, Eh, que volia, volia ser un complex eh, amb el qual hi hauria el que és l'hotel d'entitats, després un casal de joves i finalment també l'altra proposta que em demana seria que és un centre de disseny digital i, i de fabricació, eh, una mena de Fab Lab. La reinvenció de l'equipament ve vinculada a la remodelació de la plaça de Sóller, situada tot just a sobre. El procés participatiu també definirà com serà la plaça en un futur.